Un any més, la Pobla no va faltar a la tradició de pelegrinar al Cap i Casal per a poder viure en directe els festejos grans en honor a la Mare de Déu dels Desemparats. Com ja és tradició, des de fa quasi una dècada, un nombrós grup de fidels va pelegrinar els quasi 22 quilòmetres que separen la Pobla de la plaça de la Verge. Una multitudinària caminada de la que cada any els més devots i fidels de la Xeperudeta no dubten a organitzar per tal de viure en directe la missa d'infants i el trasllat. Enguany, els pelegrins de la Pobla van arribar fins a València amb la imatge en braços de la patrona. Arribaren fins i tot dins de la basílica entre els aplaudiments del públic. Una llarga nit que per a tots ells té la recompensa de poder viure en directe la missa d'infants i l'acte més important del cap de setmana, el trasllat de la imatge de la Mare de Déu de la Basílica cap a la catedral.